35, bifurcación y 25. Botella difusora. Avui dia, qualificaríem de temerària la persona que, treballant en un ofici de risc, no prengués les precaucions adients per tal de fer la seva feina. No ens podem imaginar un bomber sense casc o un pilot sense proteccions, tot i les possibles molèsties que el seu ús sovint comporta. La construcció és també un sector on el risc de patir accidents, de vegades lleus i de vegades, per desgràcia, mortals, és molt elevat a causa de la constant variació de les condicions de treball. Per això, cal treballar i seguir un conjunt de normes i procediments amb la finalitat de treballar bé i amb seguretat i, sobretot, anticipar-nos als riscos. Però no es tracta només d'arribar sans i estalvis cada nit a casa. Si ens hi fixem, les persones que treballen en oficis de risc tenen una manera de fer que és molt especial. Tenen molta cura pel que fa a l'ordre. Segueixen uns procediments i unes normes de treball i no deixen que cap detall es pugui improvisar. Hola a tots i a totes, i us dono la benvinguda a l'empresa i a les obres de construcció. Sí, la construcció és aquest sector tan maco on del no-res fem coses que són útils a la societat. Aixequem cap al cel noves edificacions, ens posem per sota del nivell del sol, foradem túnels, construïm ponts i viaductes. Però calla, calla, que comença la pel·lícula del Víctor. Ja hem acabat per avui. I deso al vestidor tot allò que m'ha servit no solament per treballar bé, sinó per protegir-me dels riscos del meu ofici. Demà és festa, i amb els amics farem un dinar. Hi vindran uns familiars i també vindran els meus amics, el Joan i el Pau. En Pau i jo ens vàrem conèixer quan buscàvem feina. Vàrem entrar a l'obra el mateix dia. Ens va rebre l'encarregat, que també és el responsable de seguretat. El Pau havia estudiat formació professional i jo havia fet de mà d'obra al meu poble. De seguida vaig pensar que seríem bons amics. Els dos teníem ganes de guanyar-nos la vida i a l'obra hi havia feina per uns quants mesos. L'encarregat anava molt atabalat, perquè en aquella fase de l'obra començaven a incorporar-s'hi els subcontractes i s'havien de coordinar moltes feines. Bé, malgrat això, va ser molt atent i va respondre a tots els dubtes que teníem. Ens va donar les primeres instruccions, ens va lliurar l'equipament de treball i ens va preguntar com ens havien anat les classes de formació. No desconnecteu! No canvieu de cadena! Ja sé que no podeu. Heu d'aguantar aquesta pel·li fins al final. Però, és que vull aprofitar aquesta pausa per dir-vos 4 coses que heu de saber d'això de les obres i del ram de la construcció. Es tracta que conegueu la gent que està implicada en el procés d'una obra. D'una banda, tenim els promotors, que són els que volen fer l'obra. Tant pot ser una persona o una empresa que vol fer un bloc de pisos com l'administració pública, que vol fer una carretera. I de l'altra, hi ha els constructors o els contractistes, que s'encarreguen de fer l'obra des de l'inici fins al final. Els subcontractistes són empresaris especialitzats en una feina determinada, com ara els electricistes, els fusters, els pintors o els que instal·len l'ascensor. Amb la finalitat que la feina rutlli, és necessària la presència de la direcció facultativa, arquitecte, arquitecte tècnic o enginyers.
També cal que hi hagi els coordinadors de seguretat i salut, que són tècnics qualificats i experimentats. I com ja hem dit abans que la construcció és un sector on hi ha molts riscos, a les empreses hi ha uns serveis de prevenció que s'encarreguen d'ajudar a dissenyar i fer complir les mesures de seguretat. Totes les obres tenen un o diversos plans de seguretat que recullen el que s'ha de fer per prevenir els riscos laborals. Aquests plans estan adaptats a les singularitats de cada obra. També preveuen com s'ha d'actuar en situacions d'emergència. Encara que, si us he de dir la veritat, per moltes proteccions individuals i col·lectives que hi hagi, si els que hi treballen no les compleixen, no serveix de res. Us diré una cosa, si passes de la seguretat, la salut, la teva salut, passarà de tu. Cal ser responsable. Però anem a una altra cosa. No, que torna la peli. Després de signar el contracte de treball i fer el curs de formació, ens va enviar al centre mèdic perquè ens fessin un informe sobre el nostre estat de salut. És un dret que tenim tots els treballadors i una obligació de l'empresa. Imagina't que tens vertigen. Podries caure. Bé, com tenir la vista malament o altres coses que un no les sap fins que el metge no et fa un reconeixement. Semblava que en Pau i jo treballaríem junts, però no va ser així. L'encarregat va enviar en Pau a la 6a planta i a mi a la 4a. En Pau faria de manobra en coses diverses i també ajudaria a muntar les proteccions col·lectives i a fer-ne el manteniment. A la 4a planta vaig tenir l'oportunitat, la gran oportunitat, diria jo, de conèixer en Joan. És una persona experta i em va ensenyar els secrets del seu ofici. El que sí que vaig notar que era molt còmode era dur el calçat de seguretat. Podia caminar segur, sense relliscar. Si em queia al damunt alguna cosa, no havia de patir per si em feia mal. Com que no hi estava acostumat, em resultava feixuc dur tot el dia el casc posat i no m'acostumava als guants. I en Joan no me'n deixava passar ni una. Cap error en la feina i cap concessió a l'hora d'oblidar les normes de seguretat. No havia vist mai fer unes tirades tan rectes com després de treballar amb ell. Ja torno a ser aquí, perquè m'agradaria subratllar la importància de la vigilància de la salut en el treball. Les revisions periòdiques són una eina personalitzada que es realitzen en el marc de la vigilància de la salut. Això és important, i també ho és que conegueu les lleis i les normes que regulen el sector. Els treballadors teniu el dret a ser formats i informats de tot allò que és important. Evidentment, a canvi dels drets, l'empresa i els vostres companys us demanaran que vosaltres estigueu compromesos a fer les coses bé. I un exemple de fer les coses bé és usar els equips de protecció individual. Pocs dies després d'estar treballant amb en Joan, de seguida em vaig adonar que la protecció dels riscos laborals no era una imposició dels caps, ni de les lleis. És una qüestió de respecte per a mi mateix i de respecte als companys. Mira aquell, quina mala costum que té. En Joan sempre compara la netedat i l'ordre del lloc de treball amb la neteja personal. És cert, si tot està ordenat i net, treballem millor i no hi ha risc d'entrebancar-nos. De la mateixa manera que som més dignes si tenim cura de la neteja personal, encara que només sigui per no molestar els companys. Mentrestant, en Pau, que havia fet un curs de prevenció de riscos laborals, es convertia en tot un expert en senyalitzacions i proteccions. Ara feia branes, ara tibava xarxes... Era tot un manetes de la seguretat. A l'hora d'esmorzar o de dinar, en Joan és molt estricte amb la beguda. Mira que és un gourmet de nassos, i a casa hi té un celler, però sempre em diu que a la feina s'hi ha d'estar amb els 5 sentits, així que sempre beu aigua. En Pau ha hagut de canviar els hàbits i ara pren cervesa sense alcohol. Jo continuo bevent aigua, com sempre.
A l'obra hi ha d'haver sempre aigua potable. En un sector ple de tants perills com el nostre, sempre s'ha d'estar alerta. I l'alcohol i les drogues no són bons companys de treball. És com quan has de conduir. Si vas una mica begut, no te n'adones del perill fins que tens l'accident. Ah, això de les senyalitzacions i de les proteccions que fa en Pau és molt important. I a més, si tu veus un perill que no està protegit o senyalitzat, has d'advertir-ho al teu cap o bé al coordinador de seguretat. Pensa que tu pots ser la primera víctima. Gràcies a la col·laboració dels meus companys i, molt especialment, al mestratge d'en Joan, he après a respectar la feina. Ara sóc més conscient que mai del fet que treballar a l'obra és com un pacte. Si faig les coses com cal, si vigilo els detalls, em sento més feliç. Si em protegeixo, em sento més segur i faig la feina millor. Quan miro l'obra acabada i veig les persones que ja hi viuen, recordo quan encara no hi havia res. I era jo i un gran buit ple de l'enrenou de companys que, com formigues, fèiem coses útils. Bé, com diu en Víctor, treballar en una obra no és una qüestió de guanyar la setmanada i prou. Es tracta també de gaudir. Et passaràs aquí un terç de la teva vida i cal aprofitar-ho. Ara recorda, tens el dret de ser sotmès a la vigilància de la teva salut. Has de rebre formació i informació de prevenció de riscos laborals. Està prohibit consumir alcohol i substàncies tòxiques. Treballaràs millor si mantens l'ordre i la netedat al lloc de treball. Tens l'obligació de tenir cura de la teva neteja personal. Cal respectar i ser molt conscient de les proteccions col·lectives. Has d'usar i tenir cura de les proteccions individuals. Has de respectar les senyalitzacions i advertir dels riscos. Has de conèixer el pla de seguretat i saber com actuar i reaccionar en les situacions d'emergència que poden passar en una obra. Mira, ara arriba en Joan. Qui ho havia de dir? Ell que tant ha procurat per la meva seguretat i ara, ja el veus, no podrà acabar l'obra. Ni el més expert se'n salva. Un dia va fallar una protecció col·lectiva i va caure de 2 pisos. A les obres de construcció, cada dia hi ha molts accidents laborals. Algunes lesions són molt greus i cada dia mor algun treballador. Una obra és un enrenou ben considerable. Es treballa en equip. Hi ha moltes empreses que hi fan activitats diferents. Els canvis i les presses són constants. I els perills, també. No et confiïs mai. Pensa en la gent que t'estima. Per a ells, ets molt important. Incorpora la seguretat al teu equipatge.